Us donem la benvinguda a un nou episodi de Mètode Podcast, el programa de divulgació de la ciència de l'Espai Podcast de la Universitat de València. Soc Ana Mateu i m'acompanya a l'estudi Lucía Sapinya, al control tècnic Carlos Isaac i en la part audiovisual i xarxes socials José Luis Iniesta i Anna Camps. Comencem! Hola Lucía, nou episodi de Mètode Podcast i avui a més nou número de Mètode també. Així és, ahí el tens. Ciència sense consciència, la tecnologia al servei de la guerra, que és un tema que no pot estar més d'actualitat, perquè sense dubte els conflictes bèl·lics actuals, si per alguna cosa estan marcats, és per aquesta tecnologia, aquesta part tecnològica i del món de la ciència, no? És un número que ofereix moltes mirades des de diferents perspectives, des de la tecnologia, la medicina, la física, també reflexions històriques de les relacions entre ciència i guerra, però també com cada número, deixeu-me dir-ho, perquè si no de vegades sembla que la revista apareix així com... No, doncs du tota una d'articles, no? I d'entrevistes divulgatives de diverses temàtiques. Una de les que a mi m'han resultat més curioses és la història de com les col·leccions del naturalista Linné van arribar des de Suècia, des d'Uppsala, fins a Londres, després del naturalista suec. No sé si tu coneixes la història. La veritat és que l'he coneguda llegint, precisament llegint l'article, el periple, el periple que narra Adrià Casinos, que és catedràtic emèrit de Zoologia de la Universitat de Barcelona i membre de la Societat Linneana de Londres. Doncs la història és que, clar, quan Linné mor, la vídua, per diferents motius, ha de vendre la col·lecció, bàsicament suposo que econòmics. Sí. A més que la tiren de casa, perquè ella vivia en la casa que la universitat donava per al director del Jardí Botànic, total, que ella decidís que millor vendre les col·leccions, no? I finalment doncs, arriben a Londres, això, la compra un naturalista interessat, però és que hi ha fins i tot una llegenda que diu que quan el rei suec Gustav III s'assabenta de la venda de les col·leccions de Linné, envia un vaixell de l'armada a perseguir el vaixell, però es veu que no arriba a parar-lo, no? Exacte, perquè bé, és que consideraven que era un tresor, sembla que és una llegenda, que no, això realment no va ocórrer, però sí que va ser com una qüestió que als suecs els va fer prou mal, no? Perquè era considerat com un tresor, no? Tota la col·lecció naturalista. El que sí que és cert és que a partir d'això, que la col·lecció arriba a Londres, doncs finalment això acaba en la creació de la Societat Linneana a Londres, que encara està allí, i encara estan les col·leccions allí. I bé, no sé si he obert la curiositat a llegir l'article, però a mi m'ha resultat una història molt, molt curiosa. Jo crec que sí, a mi m'agraden molt aquestes històries dels llegats científics, els periples, les aventures, com arriben, què fan els hereus amb tot això i com arriba, no, al destí final. Sí. M'imagino l'impacte de l'arribada del llegat de Linné, que eren, crec que 26 caixes, clar, és que no és que era... descarregant del vaixell plenes de llibres, de col·leccions, d'insectes, de plantes, de l'herbari, un tresor que t'arriba ahí sí. En caixes. Fantàstic. Doncs això ho podeu llegir en el nou número de Mètode i també més continguts, una entrevista a l'ecòleg Joan Domènec Ros, una altra conversa amb l'escriptora Núria Perpinyà, que ha publicat una novel·la on el protagonista és un coenzim. Vull dir que això també sembla... una cosa curiosa. El cos invisible es diu la novel·la. Un article sobre un projecte científic que analitza la salinització al riu Gàmbia i també, doncs, com sempre, articles dels nostres col·laboradors, Chantal Ferrer, Alma Bracho, Suso Mariño o Andreu Escrivà, entre molts altres. Des d'ací us invitem, deixeu-me també dir-ho, a subscriure-vos a Mètode, que és una manera també de donar suport a la divulgació de la ciència i a la formació del pensament crític, que jo crec que és molt necessària en l'actualitat. Totalment, molts continguts, com dius. Però tornem un poquet, si vols, a la temàtica del número, a la temàtica central, que són aquestes relacions entre ciència i guerra, perquè precisament és la temàtica de l'episodi d'avui, perquè ens acompanya precisament un dels autors que ha col·laborat en aquest quadern central, que és el professor Jesús Navarro. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en el podcast. Jesús Navarro és físic teòric, ha sigut professor d'investigació a l'Institut de Física Corpuscular, un centre mixt del CSIC i de la Universitat de València, a més de col·laborador de Mètode en diverses ocasions. En el teu article, Jesús, en aquest número que parlem de ciència i guerra, tu te centres en el desenvolupament de les bombes nuclears durant la Segona Guerra Mundial i també durant la Guerra Freda,
que segurament per a molta gent és un dels episodis que els ve al cap, no?, quan parlem de relacions entre ciència i guerra. Sí, bueno, jo ahir el que vaig voler mostrar és que, contràriament al que molts científics, o sigui, molta gent i en particular molts científics pensen, la ciència sí que té a veure amb la guerra. N'hi ha una idea molt estesa d'una ciència pura que no té res a veure amb la guerra, que el seu objectiu és només el benefici de la humanitat, i el que jo volia mostrar és que en la pràctica els fets mostren que no sempre és així. Entonces, en particular, vaig agafar l'exemple de les bombes nuclears durant la Segona Guerra i en la Guerra Freda per mostrar quina era l'actitud que prenien els físics que van intervindre en aquest desenvolupament. I tots ells, vaig agafar exemple de físics que eren tots ells de primera línia, alguns premis Nobel, que en principi penses que sí, es dediquen a coses més, diguem, més suaus, més benèfiques per a la humanitat. I, de fet, ahir n'hi havia un cas, que aquest és la Primera Guerra, que jo crec que ho exemplificava prou bé, que era el cas de Fritz Haber. Haber és un químic que va rebre el Premi Nobel, això sí, després de la Primera Guerra Mundial, per la síntesi de l'amoniac a partir del nitrogen que n'hi havia en l'aire. I això era molt beneficiós, perquè això va permetre produir fertilitzants de manera sintètica, en comptes de dependre del guano, que són les cagades dels animals que venien per allà, per Xile i demés. I això va ser molt beneficiós. Però el mateix, això és un exemple d'una activitat científica que sí que té repercussions relativament immediates en benefici de la humanitat, perquè va permetre que moltes collites foren abundants, que es produïren collites allà on era abans més difícil, etc. Però el mateix home, quan va arribar la Primera Guerra Mundial, què va fer? Aplicar tot el seu saber a produir gasos verinosos per a matar la gent. I a més ell anava a controlar allà al front a veure si matava bé o matava mal. I ell després ho justificava dient, no, és que, a veure, en període de guerra un científic es deu a la pàtria, igual com qualsevol ciutadà. Ara, això sí, quan estem en la pau, el científic ha de pensar en el benefici de la humanitat. I aquesta contradicció és la que jo volia subratllar. I per això vaig agafar aquest exemple de les bombes. Clar, és important subratllar, no?, que la ciència al capdavall és una activitat més de la societat en la que es desenvolupa i que no és una cosa que es fa al marge de les persones i dels interessos, dels viatges, del finançament, no?, de tot el que implica produir coneixement científic. Però és veritat que les relacions entre ciència, guerra i tecnologia, no? La guerra és un motor de desenvolupament tecnològic, estan des de sempre, no? Des del principi, des de les primeres llances, les primeres lluites que la tecnologia ha anat evolucionant. Això ho explica en el número també el professor Alex Roland de la Universitat de Duke, no? Aquesta relació entre... Sí, ell ha buscat sempre les relacions entre, sobretot, tecnologia i guerra. I n'hi ha un exemple que ara no recorde si el cita en el seu article, que és, si heu vist la pel·lícula 2001, recordeu l'inici? Sí. Dos bandes de simis que estan allí en guerra perquè n'hi ha un vessal d'aigua i a veure com competir. I n'hi ha una escena en la que el cap d'una d'aquestes bandes troba un os, sembla que un fèmur, perquè així no s'ha allargat, l'agarra i a partir d'ahir ja pot vèncer a l'altre grup, perquè ha utilitzat una eina. El que diu Roland és que això és justament la tecnologia, buscar instruments no necessàriament físics, sinó que poden ser també instruments, com diria, conceptuals, com és el cas ara de la intel·ligència artificial. I això és crucial des de l'època dels simis, quan encara no hi havia humans. Sí, ell parla en concret de les llances de Schöningen, que eren abans de l'aparició de l'Homo sapiens, efectivament, però l'Homo heidelbergensis. Exacte, que això era predecessor dels neandertals. Exacte, des dels inicis dels homínids. Sí. Sempre és la lluita dels grups
per el territori, dels mascles per tindre el domini de les femelles, aquestes coses que no se donen en totes les espècies, però sí en el cas dels homínids i en el cas de l'Homo sapiens i demés. I això és que, mira, és inevitable, però afortunadament no estem en guerra ara, un poble contra un altre, abans de xiquets sí que estaven en guerra quan es tiraven pedres d'un poble a un altre, però això era, diguem, a nivell de joc de xiquets. No es dona com es donava fins fa, jo què sé, en l'edat mitjana o, si m'apures, fins al segle XIX, que sí que hi havia guerres. Ara, afortunadament, n'hi ha menys, però són més perilloses les que poden haver. Clar, perquè la tecnologia i les eines fan que siga tot molt més mortífer, clar. El que sí que és cert és que diuen que hi ha una percepció com que la Segona Guerra Mundial és quan hi ha realment aquesta confluència entre ciència i guerra, tot i que també ho explica David Edgerton en el seu article, que ja en la Primera Guerra Mundial el desenvolupament de l'aviació, del radar, tot això, va fent canviar la guerra. Ell el que diu, ell parla de la guerra de químics, que és el que dius tu, en la Primera Guerra Mundial, però se parla de la guerra de físics aplicada a la Segona Guerra Mundial, i ell diu que els físics havien viscut en la innocència fins a la Segona Guerra Mundial. Jo no sé si estàs d'acord en això. No, jo crec que ell exagera. Perquè ja en la Primera Guerra Mundial hi havia físics eminents que es van dedicar a, per exemple, a desenvolupar el que posteriorment va ser el sonar, que era com detectar els submarins. Això era una possibilitat, i ahí tenies gent com el Rutherford, que va ser un premi Nobel, n'hi havia, això en Anglaterra, a França n'hi havia Langevin, que també va ser un altre premi Nobel, que anaven buscant aplicar els seus coneixements bàsics, de ciència bàsica, trobar-li aplicacions, en aquest cas era per a la defensa. Però, posteriorment, quan es va poder, van fer també per a l'atac, per dir-ho així. Clar, doncs aquestes tecnologies. I el que dius de la Segona Guerra, al meu parer, sí que és l'autènticament científica, perquè ahir n'hi havia tota una sèrie de coneixements previs que no existien abans de la Primera Guerra, que immediatament se van buscar les aplicacions. I d'ahir va aparèixer el radar, que això també és defensiu, el sonar es va desenvolupar allí, també defensiu, però també buscar explosius. I això, els explosius, ho pensa que, això podria ser, no sé, un pirotècnic que es fica i de fet ho és així. La part tècnica d'aplicació seria pirotècnic, però a gran escala. El que passa és que no eren solament pirotècnics, allí n'hi havia químics per buscar quins explosius serien més potents i aplicaven els coneixements de la química bàsica per a veure com es podia desenvolupar. I un explosiu de defensiu no té res, és per a l'atac. I va culminar també en la bomba atòmica, que es diu. De fet, en el teu article parles també d'Albert Einstein, no? I que era un reconegut pacifista, però davant del que estava ocorrent en l'Alemanya de Hitler, decideix quedar-se als Estats Units, que estava en un viatge allí durant 1933, no tornarà a Alemanya i a més comença a defensar aquesta idea de preparar-se, no? Per a preparar un atac i lluitar contra aquesta idea de que els nazis estaven preparant la bomba atòmica. Clar, perquè això podria encadenar en el que ja l'escolàstica parlaven d'una guerra justa o una guerra tal. Això és la idea, de que com un pacifista des de la Primera Guerra Mundial, com era Einstein, va canviar d'idea, és a dir, va ficar un parèntesi al seu pacifisme quan va veure l'arribada dels nazis al poder. Que ja ell va veure clarament que s'estaven preparant per a una guerra. I aleshores va dir, no, a partir d'ací el que convé és preparar-se per a enfrontar-se a la guerra que se'ns ve al damunt. Quan va acabar la guerra, ell va tornar al seu pacifisme. I va ser un dels defensors d'un desarmament, d'establir... Ell volia que s'establira una autoritat internacional per controlar les bombes nuclears que ja s'havien utilitzat. Clar,
això era un desig ingenu, no? Vist en perspectiva. Sí, per així tot, ell decidís no participar en el projecte Manhattan. No, ell no va participar, però és que hi havia dues raons. Una era la seva voluntat i de més, però n'hi ha una altra que s'ignora, perquè se sol pensar que com Einstein era tan llest, doncs ell sabia de tot i no és de veres. Ell de la part de física nuclear, que és el que feia ahir, ell d'això no coneixia. Ell tenia idees molt vagues, però ell mai no havia treballat en això. I per tant poc podria fer dintre d'aquest projecte. Ell, la seva labor, que sí que va fer, inútil per altra banda, era, a mesura que avançava la guerra, tractar de controlar i de dir als polítics als Estats Units que es controlara l'ús que es poguera fer de la bomba. Estava preocupat per aquesta possibilitat. Sí. Estic pensant ara també en la pel·lícula Oppenheimer, en la que és precisament Einstein fent també una advertència en aquest sentit. És una pel·lícula de Nolan, de 2023. Jo crec que tots la tenim en ment també perquè va tindre molt d'èxit, va estar premiada en els Oscars. Jo no sé si en realitat reflecteix correctament aquest procés. Hi ha una escena on quan llancen la bomba, Oppenheimer té una espècie de... Es veu en la pel·lícula, se mostra com que ell està turmentat, no? Per les conseqüències en la població civil de la bomba. Però ja te dic, no sé si reflectís realment el que va ocórrer. Pel que jo sé, aquest penediment d'Oppenheimer va arribar més tard. Més tard. De tot això que va dir de la cita d'un llibre sagrat dels hindús i demés, tot això sembla que n'hi ha part de llegenda el que es va contar. És cert que llegia sànscrit i el coneixia, tota la filosofia hindú i sobre la pau i demés, però sembla que això es va dir més tard i en retrospectiva molta gent ho ha atribuït al moment en què va estallar la bomba. El que sí que és cert que va dir és que no sé si va ser ell o algun altre del seu entorn, és dir, que ara som tots un fills de puta. Ja. Pel que havien fet. Clar, però també és el que estàvem dient abans d'entendre-ho en el context en el que estaven en aquell moment, no? Però tot i això sí que cites a l'article que hi ha científics que van abandonar el projecte per desavinences de com s'anava a utilitzar la bomba, no? Sí, mira, ahir lo de la bomba atòmica que es va desenvolupar als Estats Units amb científics alemanys que van defugir l'Alemanya nazi i també científics als Estats Units. També estava Fermi, que era un italià que va fugir del feixisme de Mussolini i tots aquests els van desenvolupar amb la idea de que això s'utilitzaria contra Alemanya i així no s'acabaria la Segona Guerra. Però, clar, els Estats Units ja sabien, l'exèrcit ja sabia al final de 1943 o a principis del 44 que Alemanya no tenia la bomba atòmica. Però malgrat això van decidir continuar i no van dir res. I això era un secret. Només n'hi ha una excepció, que un que era Rotblat, un artefísic polonès que estava allí, es va enterar per una indiscreció d'aquesta situació, immediatament va dir jo me'n vaig de Los Alamos. I va ser una miqueta de problemàtic. Al final van accedir, però en moltes condicions, de que diera que se n'anava perquè estava deprimit. És que la seva dona i la seva família estava en Polònia i no tenia notícies. Entonces va ser en aquesta condició i en la condició també de no parlar amb ningú, etc. Perquè no generar una cadena de fugides. Quan es van enterar els científics de Los Alamos de la rendició d'Alemanya, n'hi hagué un moviment entre aquests científics, de molts, que van decidir, ara s'ha acabat, no té sentit llançar la bomba. I van fer manifests, i van escriure, i van pressionar, van intentar pressionar, millor dit, però sense èxit, perquè la decisió ja estava presa. Que difícil és aturar la maquinària, no?, una vegada està en marxa. Perquè al final n'hi ha les decisions MSB, decisions militars i polítiques, pensant ja en la Guerra Freda que se'ls venia. Pensant en la URSS, clar. Exactament. Ja sabien que, Alemanya ja està acabat, però Japó s'acabarà prompte i el següent enemic serà la URSS. Per tant, no hi hagué res a fer. I es va crear una comissió per decidir quins eren els objectius de la bomba atòmica al Japó.
i els científics que estaven al projecte Manhattan van fer un escrit i van arribar, la comissió que ho decidia, van arribar 4 científics. Això apareix, per cert, en la pel·lícula d'Oppenheimer. Hi ha en un moment, en una sala, s'està decidint els objectius i parla, en un moment, Oppenheimer, en fi, és molt esquemàtic, però tracta de reflectir opinions contràries a fer-ho, perquè alguns diuen, no, seria millor fer una prova, i en aquesta prova invitar a tot el món a que ho miren. Clar, això per als militars era una ingenuïtat i això no tenia cap sentit, perquè veure això no volia dir que anaven a acabar. I menys tenint en compte que el Japó van tindre, això ho podem dir ara, van tindre una prova real, que va ser Hiroshima, i això no va bastar. Van fer una segona, que va ser Nagasaki, quan va fer-ho. O sigui que ara sí que podem dir que una prova que volien fer en un desert no hauria servit de res. Però és ahir quan van aparèixer aquests escrúpols, aquests arguments, diguem, ètics o morals, com vulgueu, ahir. I després, quan ja es va acabar la guerra, n'hi havia altres científics que deien, doncs ara per la bomba termonuclear, que ja estava ahí. N'hi havia científics de primera fila que estaven treballant. I volien parar-la, vols dir? No, uns van dir, bueno, jo no vull participar en ara això. Ja no té sentit. Altres van dir, no val la pena. Per exemple, Oppenheimer. Encara que Oppenheimer va estar dubtant. En un moment dia que sí, després dia que no, i ahir Oppenheimer va estar ballant i això és el que al final li va perjudicar, perquè es va enfrontar en la bomba d'hidrogen. La d'hidrogen, que és la termonuclear, que és unes 1000 vegades més potent que la d'hidrogen. Bueno, 1000 o un factor més gran, perquè tot això pràcticament no té límit. Es pot fer tan enorme com es vulga. Però bueno, en 1000 vegades ja n'hi ha prou. Sí, la veritat és que... No, però en el teu article es veu molt bé com en aquest moment en què ja comença la carrera armamentística dels Estats Units, en la Unió Soviètica, apareix també Xina en el tauler internacional, vol dir que hi ha una sèrie de context polític, no?, que s'explica tota aquesta... Però, clar, vegem també com els propis científics s'autojustifiquen d'alguna manera, no? Tu nomenes en algun cas als pares de la bomba d'hidrogen, no? A Ulam i Teller. Sí. I com ells mateixos van fent... Jo crec que és una manera d'autojustificar-se. Clar, perquè ahir, en el moment de decidir si s'havia o no de desenvolupar la bomba d'hidrogen als Estats Units, n'hi havia molts arguments. N'hi havia alguns que tenien arguments morals, altres que tenien arguments pràctics, perquè no val la pena gastar-se tots aquests diners per construir una bomba d'hidrogen, ja tenim la bomba que es diu atòmica, encara que és nuclear, i bueno, fer-la una miqueta més gran ja seria suficient i de més. Però n'hi havia altres que diuen que no, i volien fer-la, perquè això és, una vegada jo crec que per als militars, una vegada s'ha descobert un filó, volen arribar fins al final. Però ahir també n'hi havia físics, i insistisc que en això eren científics, és a dir, no eren tecnòlegs, no eren enginyers, no eren els militars. Això forma part del que deia al principi, de com hi ha físics que sí que volien fer-ho. I ahir tens els pares, el cas d'Ulam, aquest era un matemàtic, i ell va contribuir desenvolupant les equacions que són complicades per a saber com es propagaria la reacció corresponent en un plasma, etc. Són reaccions molt complicades, però són les que passen per conèixer, les que s'utilitzen per conèixer el que passa a l'interior del Sol, perquè és la mateixa reacció nuclear. L'energia que ens arriba del Sol és una energia termonuclear, que és amb l'hidrogen, justament. Doncs, tot això era complicat. I ell deia, no, és que no se sap, perquè qualsevol desenvolupament que es faça científic pot tindre conseqüències insospitades. Però, clar, això era molt cínic, que ho diguera ell en aquell moment, perquè ell sabia per què ho estava fent. És de veres el que diu, però en aquell moment ell sabia el que feia. És aquest argument de la ciència és neutral, després de les aplicacions, no? No, i és de veres, és de veres. Clar, evidentment no pots controlar el que se desenvolupa a partir d'algun descobriment que hagis fet tu, però ell en aquest moment era conscient que sí. Més trivial encara, que és el de la xarxa d'internet. Això es va crear al CERN, que és el Laboratori Europeu de Física d'Altes Energies,
es va crear perquè n'hi havia col·laboracions per fer aquests experiments, col·laboracions internacionals que tenien aleshores un miler de col·laboradors que estaven repartits per molts països. I entonces el que es va buscar era crear una manera de que es pogueren comunicar entre ells fàcilment i intercanviar documents. Això, en fi, més pacífic no pot ser. Però quan això es va estendre, què passa ara en internet? Doncs mira, tot el que ens arriba de l'spam, dels atacs dels pirates, dels hackers, això no es podia preveure, i és el que ha passat. Però en aquest cas, clar que ho sabia l'ULAM, i el Teller també sabia que és el que n'hi havia. Sí, Teller dia no hi ha cap cas en què s'hagi de preferir la ignorància al coneixement, sobretot si el coneixement és horrible, que en realitat és un debat i és que s'ha de tindre i s'ha de reflexionar. Això és de veres, exacte. Perquè, però és que però ell també feia trampa, no? Exacte, perquè això és un enunciat general, sí. Però no pots dir-ho quan està precisament fent-ho i quan ell és el que, un dels científics que van testificar en contra d'Oppenheimer, perquè Oppenheimer no podia anar allà. És a dir, una cosa era estudiar aquest problema, però l'altra qüestió era l'estar desenvolupant-ho i arribar a fer la bomba la més potent possible. Claro. És que estava pensant en l'altra banda, en la URSS, mentre que també comentes un altre cas, Andrei Sakharov, que en aquest cas sembla que a ell havia rebutjat participar, però finalment li van dir, no, has d'estar dins. Vull dir que n'hi havia pressió als científics a treballar en el cas de la URSS era diferent. La URSS. És que si no, les conseqüències poden ser un poquet més importants que la caça de bruixes en Estats Units. Això és interessant llegir les seues memòries. Jo no sé si estan traduïdes al català o al castellà. Jo les vaig llegir, no en rus, naturalment, les vaig llegir en francès. Perquè, per casualitat van aparèixer quan jo estava, en un moment que jo estava a França. I ell, Sakharov és més conegut pel Premi Nobel de la Pau, perquè va ser un defensor de la lluita contra o a favor del desarmament nuclear, etc. I per això va ser perseguit. Exacte, això també li va carregar conseqüències. Ell el que deia són dues coses. Una era que en aquell moment sentia en guerra. I entonces deia, d'alguna manera estem en guerra, jo he de defensar el meu país. Argument que era, en certa manera, el que deia Haber. I això és el que passa. És dir, jo no he estat mai en aquesta situació. Pense que actualment ningú estem en aquesta situació. Però s'ha de pensar, si arriba una situació així, quina actitud prendre. I ell va dir, n'hi ha una qüestió patriòtica, i per això ho he de fer. Exactament igual com fent els que participaven en Manhattan. Però després hi ha una altra, i era que els problemes que s'havien de resoldre ahir, això és el paradís del físic teòric. Per què? Per els problemes de ciència bàsica que s'havien de resoldre. I clar, això, mira, un científic que fa, més si és teòric, buscar problemes que siguin difícils i tractar de trobar la solució. I per això estava encantat. I tenia aquests dos arguments. Naturalment, una vegada fet, després ell es va... penedir. Ell estava en contra de continuar. I això li va costar l'exili interior, etc. Clar, però també és molt golós, perquè aquesta inversió que fan els governs en aquests moments és enorme, no? Aquesta inversió econòmica per a dinamitzar un camp o una àrea que volen que es desenvolupi ràpidament, no? En aquest sentit, per a la ciència tindria aquest efecte positiu, no? De desenvolupament d'aspectes que d'altra manera no se farien. Ara veiem, m'agradaria portar per un moment el tema a l'actualitat, no? Eixa idea de que els governs estan interessats en potenciar determinada recerca amb fins militars. Ara veiem com Trump, que quasi actua com un senyor de la guerra, retalla pressupost en ciència per a un tipus de recerca, però en canvi s'envolta de les grans tecnològiques, de la IA, de la robòtica, de tota la tecnologia. Estem assistint a una nova militarització del coneixement? O en els Estats Units això no s'ha abandonat mai? En els Estats Units jo crec que no s'ha abandonat mai. Que això, mira, al començament
de la Segona Guerra Mundial, quan els Estats Units encara no havia entrat en guerra, n'hi hagué un conseller del president, que era Vannevar Bush, ell era enginyer, i ell va ser, si recorde bé, va ser president de l'MIT, del Massachusetts Institute of Technology i demés. I ell immediatament va veure que s'havia de crear un organisme en el que s'implicaren militars, enginyers, indústries i científics per preparar la guerra, per veure com aplicar tots els coneixements científics i tècnics, portar-los a la indústria i amb una aplicació militar. I això ho va fer, jo crec que va ser l'any 40-41, abans que els Estats Units entraren en guerra, que va ser quan Pearl Harbor, a desembre del 41, si no recorde malament. De resultes de tot això, es van crear aquests organismes i ja va canviar la situació completament als Estats Units, perquè abans la recerca bàsica no es financiava pel govern, sinó que cada científic o els grups científics havien de buscar-se la vida com podien i havien de buscar que un industrial, que un magnat, que un milionari volguera aportar diners per un projecte perquè l'havien convençut de que això podria anar bé. Per exemple, l'Institut de Princeton, Institut d'Estudis Avançats, on va estar Einstein. Això va ser fundat per uns germans que tenien una cadena de supermercats. En fi, supermercats una miqueta més grans i de més, però va ser així. I van donar diners perquè era un lloc on es poguera fer recerca bàsica. I així és com es funcionava abans de la guerra. Després de la guerra, Segona Guerra Mundial, el govern federal va intervindre i va crear agències per finançar la recerca. I entonces era ahí quina recerca es feia. Ahí n'hi ha una discussió que jo també ho comente en l'article. Per alguns historiadors era recerca orientada a usos militars, per altres això no estava clar, perquè el que els van convèncer és que l'important és fer recerca bàsica general, que d'ell poden eixir moltes aplicacions, tant militars com per a usos civils o industrials. I això és el que n'hi ha actualment, molt més que a Europa. I tot el que dius de Trump, doncs clar, estan ahí al darrere seu les grans empreses tecnològiques i tots els lobbies armamentístics i demés, i bueno, doncs no sabem on arribarem. Sí, no, estava pensant en les aplicacions també que se comenta en el número, aplicacions positives que s'han extret dels períodes de guerra que s'han aplicat a la societat civil. Vull dir que és una altra cara de la moneda que també hem de tindre en compte, però i el número reflecteix en el camp de la medicina també, per exemple. Vull dir que hi ha moltes qüestions ahí i per això crec que també és interessant números com aquest en el qual investigadors com vosaltres doneu aquesta reflexió sobre aquestes qüestions, perquè una de les qüestions i que ja ho hem comentat, és precisament això, el no poder controlar, al final tampoc, els resultats de la investigació. Estem fent investigació, recerca bàsica, i al final hi ha possibles aplicacions en moltes qüestions, no? Tant socials, positives o beneficioses, com en qüestions no tant com pot ser la guerra, no? I ho dia Lucía, especialment ara en un context on estem assistint a una escalada bèl·lica, no? I els governs augmenten les despeses militars, i vegem que irrompís, no? La intel·ligència artificial, la robòtica, els drons, tot això estan canviant els conflictes, tal i com els coneixíem fins ara. Això també ho analitza Pere Brunet en el número, i també com aquestes noves tecnologies allunyen cada vegada, no? Deshumanitzen més la guerra, si cap, i les conseqüències físiques que se poden tocar estan més lluny dels soldats, no? Això és una qüestió que a mi també ja estaven en la Segona Guerra Mundial. Vull dir, quan llancen la bomba atòmica... Jo estic pensant ara en la guerra d'Iraq. Si recordeu, es va transmetre per televisió a tot el món. Exemple de més deshumanització és impossible. Això era com si fos una pel·lícula que s'estiguera veient i era real. I ara el que dius dels drons, i el Pere Brunet ho diu justament, és que es pot fer la guerra sentat en un despatx, fent el seu torn de 8 hores, ho està dirigint els drons, ara bombardeja així, un bombardeja allà, els objectius a distància. Arriba l'hora de canviar de torn, doncs jo me'n vaig a casa a dormir, a jugar amb els xiquets, etc. Ve un altre que continuarà, i això és molt greu.
Això és molt greu. Doncs jo crec que per això és tan necessari, no? El debat i la reflexió. Que no se'ns quedi aquesta idea de la guerra com una cosa llunyana, quasi com un videojoc, no? Que veus en la televisió i que siguem capaços. Que important també el periodisme de guerra que ens mostra les conseqüències, quan pot entrar, quan pot accedir als llocs. Quan pot entrar, perquè estava pensant en la guerra d'Iraq, la retransmeteren en directe, n'hi ha guerres ara que no es poden retransmetre. Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies, Jesús Navarro, físic teòric, per haver-nos acompanyat, haver-nos oferit aquestes reflexions que ens ajuden a conèixer un poc més des d'aquesta part de la història de la ciència, però que sense dubte també ens ajuden a reflexionar sobre els conflictes, la ciència i la tecnologia en l'actualitat. I Anna, nosaltres ens acomiadem també ja, no sense abans recordar que ens podeu seguir a les nostres xarxes i també escoltar i veure este podcast a iVoox i YouTube. I a YouTube, així és. I avui per acomiadar-nos he buscat un fragment de música que em va venir al cap mentre preparàvem l'episodi, perquè tu recordaràs, Lucía, hacia la Facultad de Filología. Durante el Congreso Innocast 2025 vam assistir, dic perquè han d'estar en les dos puntes, vam assistir a una xerrada dels creadors del podcast Vivir i morir en Gaza, per ser un podcast molt recomanable, des d'ací el recomanem. Sí. I ells explicaven que durant gran part del podcast se sent de fons el soroll dels drons, i no era perquè fos un recurs sonor del podcast fet a posta, sinó perquè contínuament estaven tot el dia sobrevolant a les persones. Jo no ho sabia, però segons van explicar ells, els drons tenen la possibilitat de silenciar-se. I no ho fan... Clar, té sentit, perquè si vols fer alguna missió d'incògnit, no? Doncs no ho silencien precisament perquè generen una espècie de guerra psicològica també. El fet d'estar sentint tot el dia el soroll del dron. Total, que fent aquestes reflexions vaig recordar un professor de música de Gaza, Ahmed Abu Amsa, que precisament el que fa, entre altres qüestions didàctiques i pedagògiques, agafar este so del dron i transformar-lo. A partir del so del dron, agafat com a base de la música, fa música, i això doncs, canvia d'una manera l'objectiu, no? Així que jo crec que sí, converteix en música, no? Un soroll que està associat a la guerra. Així que jo crec que amb aquesta cançó des de Gaza, que transforma el so dels drons, ens acomiadem avui. Today there's a lot of drones. I'm gonna sing a song today with drone. شيل شيل يا جمالي شيل يا حوطك بالله دم الشهيد معطر بالهيل ليل يا ليلو ويل ويل عالظالمي ويل ويل من الله لا أسهر على نجوم الليل أنا ناديله شيل شيل يا جمالي شيل يا حوطك بالله دم الشهيد معطر بالهيل ليل يا